Hola, nens i nens del parvulari. Aquesta setmana, com que estem fent en família, doncs hem pensat, a veure, segur que teniu rotllos de paper de vàter. Doncs aquell al parvulari també el toca-toca en teníem i fèieu circuits i laberintos. Doncs mireu, jo aquí m'he pensat un joc de bitlles. Molt bé, després aquí m'he fet un tub i ara els donaré menjar en tots aquests animalets que s'estan esperant. A veure, vinga, ui, que no surt. Vinga, un per un. I anar fent. Vinga, doncs, inventeu-se jocs divertits amb els tubs, amb el pare i la mare i els germanets. Un altre joc que és molt xulo per jugar amb els de casa, amb la família, és el Memory. Jo he dibuixat aquí els personatges, els avis, les iaies, per jugar-hi. Però vosaltres ho podeu fer amb fotos de veritat, del pare, la mare... Vinga, va, animeu-se. Un Memory ben divertit. Aprofitant que generem tants taps d'ampolles de plàstic, de garrafes, i ens convé molt reciclar, doncs podem fer un altre joc, que és el del joc de les tres pedretes, o el joc del 3 en ratlla. El tauler el podem dibuixar molt fàcil, o si us voleu fer-ho més difícil, doncs podeu fer més complicat. Cada jugador té 3 taps i és anar jugant fins a aconseguir que es posin els 3 en línia recta, ja sigui en diagonal, o vertical o horitzontal. Vinga, va, que és divertit i podeu jugar amb el papi i la mama, i els germanets, ja veureu que bé que us ho passareu. Vinga, macos, adeu.